nit a tothom. Primer que res, abans de començar el ple, dic que han trucat aquí l'Ajuntament per disculpar que no venia Joan Batiste perquè l'havien d'operar. Han dit també que Santiago no podia vindre perquè estava fora i l'Eva que no vindria. Però bé, no podem dir res més. És un ple avui importantíssim, crec que és un ple que, pel que hem treballat molt de temps i molts anys, i a partir d'aquí, si no estan els de l'oposició, no estaran, però nosaltres ho podrem explicar exactament igual. Per tant, si no n'hi ha res de nou, podem començar el ple. És un únic punt d'ordre del dia, que és la proposta d'acord aprovant l'expedient de contractació i aprovació del projecte d'execució urbanística de la UA12 de Batea. El projecte este, ja ho sabeu perfectament, que ha anat passant successivament per aquí, per aquest Ajuntament. Sabem també tots que és un projecte que nosaltres creiem que és absolutament molt important per al present i pel futur de Batea, que fa com un mínim de 6, si no són més anys, que estem treballant en el tema este, i que ara ja arriba el punt per allà poder contractar, i de fet avui hem de contractar. L'altra vegada que va passar per aquí pel ple, que havíem de provar el projecte, van haver al·legacions, ja les hem resolt, hem incorporat les al·legacions que ens van fer alguns dels veïns i les han ficat aquí al projecte, i per tant ara ja està feta la reparcel·lació, ja estan fetes el registre de la propietat, també tot el que s'havia de fer, i a partir d'ara ja podem començar a aprovar definitivament el projecte en acabat de les al·legacions i al mateix temps fer ja la proposta de contractació. Com hem dit, avui per avui tenim un problema que és el més important al poble de Batea, que és el tema que no hi ha terrenys. Això és un problema endèmic de Batea, no hi ha terrenys o molt pocs terrenys des de fa molts anys, encara hi ha hagut una especulació cara del sol, i això ha complicat que la gent del poble es pugui fer cases, es pugui fer vivendes, i també que es puguin fer pisos, es pugui fer vivendes, per tal que pugui també vindre gent de fora, si convé a viure aquí, en tot el que això representa, per al present del poble, per l'economia del poble i també pel futur. I per tant, el que convenia era fer tot aquest treball i a partir d'aquí ja tindrem en gran part solucionat o en part solucionat un tema i podrem hi haver una zona que estarà urbanitzada en la que hi haurà parcel·les, en la que la gent se podrà comprar parcel·les i vendre parcel·les i a partir d'aquí hi haurà, com a mínim, hi haurà una solució al tema. Ara ve a aprovar això, ho dic i ho presento aquí perquè sabeu perfectament que la voluntat de l'Ajuntament és que hi hagi ja parcel·les a la venda el més pront possible. L'Ajuntament tindrà aquí o té 3 parcel·les d'aquí, en acabar el que hem de fer és una vegada saber que se n'hi ha el preu de contractació i tal com estigui, com quedo ja la licitació i el preu de cost que pugui tindre, haurem d'intentar fixar un preu per tal que pugui sempre un costat a la gent que siguin propietaris dels terrenys que volguéssim que nosaltres li compressin terreny, es fica el preu que li poguéssim comprar i les 3 parcel·les que nosaltres tinguéssim, a partir d'aquí ja ficar-les a la venda perquè la gent pugui comprar-les i pugui fer cases. I a part d'això, sabeu perfectament que està la part esta que estem esperant a veure si la Generalitat treu d'una vegada la convocatòria de subvencions per tal d'acollir-nos les subvencions per fer pisos de bona protecció oficial o socials, com se diu. Ja fa un munt de mesos que vam fer una convocatòria inicialment. En aquesta convocatòria inicial era de com ho faríem, els diferents pobles havien de dir quins estaven interessats i com ho volíem fer. Nosaltres, com que no tenim promotors privats, ho vam fer directament de l'Ajuntament. Vam estar parlant amb el secretari general d'Habitatge i vam estar parlant alguna vegada. Ara suposo que canvien, perquè el canvi de govern el canvien, però el que és evident és que ha de sortir, esperem que surti a la porta de la convocatòria per assumir-nos. Però bé, això ja vindrà. Avui el que correspon és aprovar el projecte per un costat i aprovar la contractació per l'altre costat. És una obra, si hem fet una mica una presentació perquè els regidors estiguin seus assabentats, sabem tots allò que és, el projecte d'urbanització al tancat, i a partir d'aquí, si passes la... ja veig que la primera no me l'heu preparat ja. Aquesta fotocòpia no me l'heu ficat. Aquesta fotocòpia que hi ha aquí ja.
Bueno, em sembla així. Està aquí, vale. Bueno, l'emplaçament, com podeu veure, és el que està darrere d'aquí, entre tot el conjunt de la superfície, són 10.291,76 metres quadrats, de vials i voreres n'hi haurà 2.890,54 metres quadrats, escales i rampes, perquè a la part d'allà n'hi haurà una escala que pujarà d'este carrer a l'altre, al de dalt, que és el carrer Les Forques, n'hi ha 140,45 metres quadrats, zona verda 459 metres quadrats, parcel·les d'ús privat 4.794,93 metres quadrats, parcel·les de l'Ajuntament 600,33 metres quadrats i equipaments 1.401,49 metres quadrats. Estos dels equipaments serien els que servirien per a fer serveis d'estos, això que hem dit, pisos de lloguer de protecció oficial. Bueno, com hem dit, 10.291,76 metres quadrats. Crec recordar que hi ha 24 o 25 parcel·les. I bueno, això com a mínim donarà opció a poder anyapiguer, bueno, vendre al mercat i que tot això es mogui, ¿vale? En aquest sentit. A partir d'aquí, si vols passar a l'altre. Sí? Bueno, tot el que està delimitat per roig és el que de roig en la línia roja és el que agarra la unitat d'actuació, són els 10.291 metres quadrats estos, que ho coneixeu perfectament, tota la gent del poble sap perfectament, ve entre el carrer Joan Miró i el carrer i el camí de les Forques, el carrer Les Forques. ¿Vale? Prèvia en això, com ho puc veure, ho podeu saber tots, nosaltres ja hem fet l'Ajuntament, ja hem fet les voreres i ficar els serveis hasta enllaçar en el carrer este. El carrer Joan Miró i el carrer Les Forques ja estan fetes, que ho vam contractar a banda i ja està. Ara el que hem de fer anirà a conjuntar-se en les voreres estes que han fet ara i que hem allargat els dos carrers. Si passes... N'hi haurà, bàsicament, se fa les dos carrers, que es veu estes. Un és el carrer que va des de dalt del carrer Les Forques al carrer Joan Miró, se dirà el carrer Garnatxa, que ho vam ficar aquí, i l'altre carrer que enganxa el carrer Garnatxa en la part de trans que fa com si fos una rotunda, se dirà el carrer Macabeu. Per tant, són els dos vials que n'hi haurà preparats. Passes a l'altre. Bueno, aquí ho veu, si veu bastant més detallat, tal com aniran les voreres i la fondo, veu que hi ha a la vora de detrás n'hi ha com una rotonda, perquè serà un carrer que lògicament ara per ara no té sortida i per tant hi haurà com una rotonda en la que es podrà canviar el sector i encara n'hi haurà sortides per dos carrers d'això en voreres als dos costats, eh? I al costat les parcel·les. Aquí està el detall del carrer. Sentit de circulació, podeu veure el sentit de circulació, hi haurà dos sentits de circulació per cada un dels carrers. Passa l'altre. Encara aquí veus ja el carrer Garnatxa, que és el carrer que puja Pactal, no? Podeu veure el detall de les voreres tal com quedaran, i a la part de baix hi haurà una sèrie d'aparcaments per poder aparcar, a la part de baix, a la part de contra el carrer Joan Miró. El carrer Garnatxa, este, veu? Com podeu veure, també aquí està delimitat, els aparcaments és l'altra part i l'encreuament en el carrer Macabeu. Com podeu veure, als costats de tot això estan preparades les parcel·les, totes les parcel·les tindran l'aigua, la llum, la claveguera, ho tindran absolutament tot preparat per a poder ja edificar al seu costat. Saps? El carrer Garnatxa és l'altra part de dalt, la part aquella, com diguéssim, que va al costat de Cal Mariol, que diem nosaltres, i de Cal Vicent, és la part esta, que esta farà bastant de pujada, i com podeu veure també, doncs, n'hi haurà un lloc i a l'altre n'hi haurà voreres. Bueno, aquí està el detall de com quedaran. Hem de pensar que és un espai de que hi ha pujades i baixades, i aquí hi ha una mica de detall com queda el carrer d'ample, les voreres com ho seran, les voreres de 3 metres, encara hi haurà una rigola que farà fins als 6 metres, encara hi haurà un aparcament que serà de 4 metres i encara les ceres en l'il·luminat.
Bueno, aquí està una mica més o menys detallat, si algú vol dir alguna cosa, bueno, hi haurà bancs, hi haurà també arbres, plantació d'arbres, bueno, tot això. Carrer Garnatxa, però, bueno, el que hem dit abans, bueno, les plantacions d'arbres, els diferents escalons que podrà fer el carrer dins del dibuix de l'altre. Bueno, passes als altres. Però com, bueno, més o menys aquí també està, diu, l'altre. Sí, aquí està una mica dibuixat de com se veuran els carrers i com aniran les diferents edificacions i en les diferents voreres. Està una mica agarrat d'allò, però penseu que és un carrer que fa baixades i, per tant, segons quina serà la, segons quin serà el carrer que hi haurà, podrà hi haver més aixecada o menys aixecada i també hi haurà, doncs, pues, zones de que seran com a celler, ¿vale? O sigui, que davant de Vallterra, subterranis. I, bueno, aquí està una mica explicat. Entenent també, com podeu veure al de baix, que està més clar, al de baix, a la zona com siguem que baix són vinyes, al de baix, allà hi haurà com si hagués un mirador, un passeig, un petit passeig, en arbres que aniran a juntar en les escales que baixaran que vindran de dalt del carrer de les Forques, que baixaran les escales caminant. ¿Vale? Però a la part de baix hi haurà com un mirador, com una parceta, per si la gent vol estar allà de passeig o que sigui. Este és l'altre carrer, el carrer Macabeu, que veu enganxa el carrer Garnatxa en l'altre carrer i va donar a la rotonda aquella i a les escales que he dit abans. Passes el carrer. Aquí el carrer Macabeu, este. Passes a l'altre. Sí, això és el canvi de sentit que hi ha baix. L'altre. Veus, aquí, per exemple, aquí es veu perfectament el que serà el pas de peatons com va i com baixes en això que hem dit abans del petit jardí este que hi haurà a la part de baix, que serà la zona verda, que és tot un jardí i tot. Vale? Si passes el carrer, aquesta és per fer el canvi de sentit, la petita rondona d'aquesta que hi haurà una punta per poder fer el canvi de sentit. I com se veu a la part d'esta de dalt, aquí venen ja el ram d'escales i de pujades per tal de poder anar i enllaçar en el carrer de dalt i en les parcel·les de dalt. Perquè hi ha parcel·les al costat del carrer Macabeu i al costat del carrer Les Forques que està a la part de dalt. Vale? Passes a baix, igualment aquí veiem l'eixamplada de les Ceres, a un lloc hi haurà 3 metres, a l'altre lloc hi haurà 2 de la farola més 1, o sigui que seran 3 metres de cera i han acabat la recola de baix. I han acabat dos, podran passar dos cotxes pel mig, o sigui un d'anada i un altre de tornada. Carrer Macabeu, aquí hi ha... Sí, aquí està la part de baix que he dit jo del jardí este que t'ho he dit, que hi haurà com a banquets, un arbres, i que podràs perfectament doncs, poder passejar per allà. ¿Vale? Complint les normatives i d'això. Aquí al carrer... L'altre, passa l'altre. Carrer Vial. Sí. Bueno, passa l'altre, carrer Vial 3. No és. Bueno, m'has passat un, penso que és igual. Bueno, doncs aquí veureu també les escales, la pujada de les escales, vale? I al final, fica el del final. Bueno, això és el mateix que hem dit abans, l'escalonat, eh? Vull dir, hi ha diferents carrers en els diferents escalonats que hi ha aquí, però senzillament perquè serà un... no serà en tot. Hi haurà dos nivells de carrers, com sense. Què fa el pressupost? Com podeu veure, el pressupost són el total de pressupost sense IVA, o sigui, encara aquí s'ha d'aplicar el 21% d'IVA, aquests són 661.996,91 euros. Aquest és el preu de contracte més l'IVA que puguin apiguer, que són pressupost d'execució material són 556.299,92, el 13% de despeses generals són 72.318,99 i el 6% de benefici industrial que són 33.278 euros. El total 661.996,91. Aquí està inclòs tota l'obra i portar-li la llum i els transformadors i està tot. O sigui, tot està preparat perquè pugui anar aquí
bueno, pues que aquí pugui fer una casa sense cap més despesa sobre la compra de la parcel·la. És lo, bueno, és lo que marca la llei i la norma, vull dir, no pots tu comprar ni vendre cap, bueno, o vendre, millor dit, no? Perquè comprar teòricament tampoc perquè no pot estar parcel·lat, si no es té la condició de solar, i la condició de solar se té quan tu tens l'aigua, la llum, el gas, ho tens tot, a la, les clavegueres, tot, la urbanització, ho tens tot, per tant, este sector tindrà l'urbanització, ho tindrà tot, per tal de que un pugui comprar la parcel·la, pugui edificar, pugui accedir a llicència d'obres i pugui accedir a tots els... d'això. I per tant, doncs, com he dit abans, n'hi haurà sol al mercat i hi haurà una solució a un problema que, també ho he dit abans, és endèmic del poble de Batea, que mai s'havia resolt i, bueno, doncs ara, com a mínim, si tot està bé, en uns mesos estarem en condicions de poder donar, bueno, una sortida a un problema que és clar. Vale? Algú té alguna cosa més que dir? Doncs, bueno, passem a la votació. Vots afirmatius. Bueno, és per unanimitat dels presents. Bueno, ja no hi ha res més, però aprofitant que fem ple, podríem dir el següent. Bueno, està en fase d'acabament les obres del pàdel, suposo que en poc temps les podrem utilitzar. Se'ls ha dit als del pàdel, almenys va enviar l'obrecat oeste, que si quan estiguen fetes volen conjuntament en ells organitzar un concurs de pàdel, doncs ho podem fer. Podem fer una mica per rellençar, ja que hi haurà tres pistes i podem fer-ho. Veurem a veure el que han dit els que són usuaris normals, a veure el que diuen. El dijous, l'altra cosa és començaran les obres del parc. Avui ens ha vingut l'arquitecte, ens ha notificat. Les obres del parc i de allò que volem fer a Calvari, que també hi ha una estació. Començarà el dijous. Les obres aquestes del pati de les escoles, que ara estan fent el muro, hi ha hagut un problema. Demà he convocat una reunió a l'arquitecte i a l'empresa perquè està l'obra parada. L'empresa diu que és culpa de l'arquitecte i l'arquitecte diu que és culpa de l'empresa. Per tant, hem convocat una reunió demà per tal d'acabar d'aclarir a veure qui és el culpable, perquè està l'obra parada, perquè diu que havia sortit pedra i que no sabien com fer-ho i tal. El que està claríssim és que s'ha de reprendre l'obra, perquè el que no pot ser és que el pati de les escoles estigui com estigui. A part d'això, estem esperant que ens porti ja el projecte modificat, d'allò de la pista i tot això que havíem quedat, per tal que acabat poguéssim fer la contractació de l'empresa. L'altra obra és dels tres carrers, els tres carrers aquell, s'acabava avui el termini, els tres carrers, que és el carrer Joan Miró, el carrer Nou, el carrer Sol i el carrer La Unió. Aquests tres carrers, avui s'acabava el termini de licitació i han presentat dues empreses. Veurem una, pel que m'han dit, des de Gandesa, i l'altra de la Fatarella. No ho sé, ja veurem aviam. I si tot va bé, podem adjudicar-ho, doncs ho farem pront. Per tant, l'assumpte està més o menys encarat. L'altra història que hi ha és el tema, sabeu, de les obres aquelles d'energia fotovoltaica. Estem a l'espera que els tècnics acaben de fer l'informe, havíem d'acabar l'informe avui, però resulta que l'arquitecte municipal, l'Agustí, s'ha ficat malalt, està malalt, no ha pogut acabar, i encara t'ho hem d'enviar per començar a preparar ja tota la documentació per enviar a la Comissió Jurídica Assessora si fem rescissió de contracte. Els de l'empresa ens han demanat fins al dimecres per fer una contraoferta, aviam, que no entenc quina contraoferta hem de fer, perquè no té cap sentit de cap classe, perquè nosaltres tenim limitacions per llei, hi ha un contracte firmat i, per tant, el contracte s'ha de complir. I si no s'ha de complir, nosaltres farem la via legal per tal de fer complir el contracte o, si no, de posar els danys i perjudicis que corresponguin. Per tant, és el que hi ha. Totes les coses estan més o menys en marxa. La idea és poder fer un ple també abans de final d'any, per tant, de poder avaluar totes les ordenances, el tema de les ordenances que s'haurien d'aprovar. Pront ho podem començar a parlar. M'ha dit avui la Mar que està acabant més la projecció de liquidació. El que sí que és evident, ja tots vaig enviar dades a tots, que l'aigua desquadra una mica, desquadrarà una mica més, però és una mica, són 600.000 euros, una mica. El que és la recollida d'escombraries desquadra molt, ja ho veuré perfectament que la previsió, que com a mínim
recaptarem 40.000 euros més, menys dels que haurem gastat, i per tant això s'hauria de fer. I encara el que sí que m'ha dit avui és que, bueno, la, que és la llum i el gas i tot això, pues, marxa moltíssim. Per tant, cal veure la liquidació i a partir d'aquí prenem decisions, entenent que, bueno, tots aquests desquadres s'han de modificar el pressupost de l'any que ve. Tenim un cert marge, perquè l'any que ve, bueno, estàvem destinant diners per a inversió, però el que és evident és que, bueno, pues primer haurem de fer les ordenances i encara haurem de fer el pressupost. Tenint en compte també una cosa molt important, que és bàsica, que també ha pujat molt la inflació i els treballadors de l'Ajuntament pues, també es queden curts i també els haurem de pujar. Per tant, bueno, veurem a veure com quadrar amb el sudoku este, però que serà una cosa una mica complicat i difícil. Per tant, tindrem que tindre un ple pronte per decidir les ordenances i a partir d'aquí pues, podrem ja confeccionar el pressupost. Vale. Jo, si no hi ha cap pregunta ni alguna cosa més, pues, donem el ple per acabat. Moltíssimes gràcies per vindre als que han vingut. Moltes gràcies a la gent que ens veu a les seues cases. M'ho agraït i fins al pròxim ple. Moltíssimes gràcies.